Bona vesprada a tots i benvinguts a esta conferència de la vida de Santa Teresa de Jesús. És probable que a molts de vostès es pregunten per què en la Iglesia de la Beata, en Benigani, en un convent d'agustines, anem a parlar avui de la vida de Santa Teresa de Jesús, que va néixer en Àvila. I és probable perquè moltes persones, en altres ocasions, també els ha estranyat que en este convent i per a aquestes monges fora tan important la figura de Santa Teresa de Jesús. Pues bé, sabent això i sabent que en els últims temps la comunitat d'agustines descalces ha portat a terme una sèrie d'iniciatives per a impulsar la causa de canonització de la Beata i per a compartir amb tots nosaltres un poc més de la seva història i de la seva espiritualitat, el que anem a fer avui és conèixer un poquet aquesta vida de Santa Teresa de Jesús perquè, per a dir-ho en una paraula, és la mare d'aquestes monges, és la mare de l'ordre, perquè elles viuen segons les constitucions de Santa Teresa. No són carmelites descalces, que són les monges que funda Teresa de Jesús, però sí que són descalces. I ahí està la clave de tot això. Per això el que anem a fer avui, així reunits, és conèixer un poquet de lo que és la vida de Teresa de Jesús i veure, en definitiva, al final, un poquet d'aquesta relació que té esta santa en aquestes monges agustines descalces. Bé, pel que fa a Santa Teresa de Jesús, naix en la ciutat d'Àvila el 28 de març de l'any 1515 i ella naix en una família acomodada, el que en aquella època eren una família d'hidalgos, que era la xicoteta noblesa. Son pare era Alonso de Cepeda i sa mare era Beatriz de Ahumada. Eren una família de 12 germans, ella era la del mig. I era una família, com ja es dic, bastant acòmoda, ella té una bona educació, però des de xicoteta comença a veure's en ella una personalitat molt desperta, molt intel·ligent, molt donada a les lectures. Per exemple, en aquesta època de la seva infància, ella llegirà moltes vides de sants, dels màrtirs, i igual que es passa a molts xiques avui, que potser veuen una pel·lícula i volen fer el mateix que veuen en la pel·lícula, ella llig aquests martiris que passaven els sants en els llibres que ella tenia en sa casa, perquè son pare tenia una bona biblioteca, i ella el que vol és fer el mateix i lograrà convèncer a un dels seus germans i se'n va, ella es pensa que caminant arribarà a Àfrica per a que allí la martiritzen igual que a sants que ella havia vist. Arribaran al final a un punt d'Àvila que es coneix com els Quatre Postes, que és una espècie de creu de terme, i allí un tio d'ells aconseguirà agarrar-los i tornar-los a casa. Però en ella és algo, com es dic, la intel·ligència molt desperta i sempre molt atenta a totes les manifestacions que n'hi ha al seu alrededor, sempre molt desperta. Quan encara era joveneta, en uns 12-13 anys, morirà sa mare i son pare en aquests moments coincidís que quan mor la dona, que per cert era la segona dona de son pare, ella és filla ja de la segona dona de son pare, els germans majors eren de la primera, comença a ser ella adolescent, comença a juntar-se amb cosins, a ser ja més major, i son pare s'assusta de que no pugui fer-se càrrec bé de l'educació de la filla i la tancarà en el convent de monges agustines de Gràcia, d'allí de la ciutat d'Àvila, perquè en este convent era una escola també, i les alumnes estaven internes per aprendre allí. I allí coneixerà a una de les monges, que era Maria de Briceño, que comença a fer-li llegir els llibres dels pares de la Iglesia, que comença a ensenyar-li un poquet de lo que era la doctrina de Sant Agustín, i ella, el que havia sigut de jove, que primer de xicoteta llegia aquests martiris, després ja de més jove llegiria llibres de cavalleries que estaven molt de moda en l'època. De fet, pareix ser que ella en va arribar a escriure uno per als seus cosins i per a les seues amistats, i allí en el convent de Gràcia comença a interessar-li la vida religiosa, que era algo que a ella en principi la espantava, ella per res del món haver volgut tindre vocació, haver volgut ser religiosa. Però en este convent, mentre està interna, comença a aparèixer-li una altra cosa. De fet, caurà mala i tindrà que abandonar el convent on estava educant-se en les monges de Gràcia. Però, quan se'n va, ella ja era conscient de que començava a tindre una vocació religiosa i ella li diu a aquesta religiosa Maria de Briceño, diu, ruéguele a Dios que me diga si he de ser monja o no, pero que sea que no.
ella en realitat ja sabia que volia ser monjo i el que volia és que el Senyor li llevara la vocació perquè no volia acceptar-la. Com que cau mala, se'n va a casa de la seva germana major, que ja estava casada, vivia en una altra població, i allí, en un tio seu, que també coneixerà, comença ja a llegir no llibres de cavalleries, sinó llibres d'oració, d'espiritualitat. I tot això comença a canviar-la, de tal manera que quan torna a sa casa, que ja està bona, ella ja és conscient de que vol ser religiosa i de que té que ser monjo. I li ho diu a son pare. Però son pare, per res del món, vol deixar-la, perquè era la filla que més volia, son pare ja era viudo, els germans majors s'havien casat, alguns dels germans se n'havien anat a Amèrica, havien emigrat, i son pare, per molt que van anar gent il·lustre d'Àvila a convèncer-lo que si volia que la deixara ser, son pare només li diu: si tu vols ser monjo, quan jo em muiga, fas el que vulguis, però mentre jo visca, tu no te'n pots anar a ningú convent. I el desig en ella és tan fort que ella decidís un dia, quan tenia 20 anys, el 2 de novembre, la nit del 2 de novembre, escapar-se de casa i se'n va al convent de les Carmelites de la Encarnació d'Àvila, un convent que s'havia inaugurat el dia que havien batejat a Teresa de Jesús. Ella va néixer, els ha dit, el 28 de març, doncs el 4 d'abril de 1515 la bategen a ella i inauguren aquest convent. Era un convent relativament modern i era un convent de la regla del Carmen, però el que en aquests moments es deia la regla mitigada, que era algo com dir, entenguem-ho bé, relajada. És a dir, era una regla que no era ja tan estricta com la primera regla dels carmelites. De fet, el convent de la Encarnació és un convent enorme. Allí viuen 100 i pico monges. Mentre viu Teresa, n'arriben a viure quasi 200. I realment l'ambient del convent no era el que s'esperava de lo que nosaltres entenem avui com un monasteri. Perquè en aquesta època els convents, per desgràcia, s'havien convertit en alguns casos en refugios. Quan n'hi havia una família benestant que alguna de les seues filles no havia aconseguit fer un bon matrimoni, un recurs que tenia la família per a que la filla tinguera una vida relativament digna era portar-la a un convent. I a voltes també les joves molt pobres també ingressaven en aquests convents. I per tant, en la Encarnació d'Àvila, Teresa el que troba és que n'hi ha moltes monges que unes són molt riques, continuen dient-se donyes i pel seu apellido, de fet, allí Teresa serà Doña Teresa de Ahumada, com a monjo, i n'hi ha altres que són molt pobres. També es passa molta fam, perquè són moltíssimes monges. I per això un dels recursos que tenen les priores en este convent és enviar a les seues monges per ahí, és a dir, la clausura no era papal, no era estricta, de fet, això es relaja molt, enviar a les cases, per exemple, en el cas de Teresa hi ha una dona de Toledo que es queda viuda i la enviarà allí diu, quan es queda viuda, vaig allí, vaig a esta senyora i com tens molt don de gentes, parles molt bé, entretens molt bé a la gent, pues la consoles d'alguna manera. També tenien la sala dels locutoris, era una sala enorme i les religioses tenien visites constantment, a voltes entraven les famílies, és dir, l'ambient monacal no era un ambient retirat, no era un ambient de silenci i no era un ambient per a l'oració. Però en principi Teresa, quan arriba allí, se sent molt contenta de ser monjo. Després son pare, com veu que s'ha fugit, acaba conformant-se i acaba estant d'acord en la decisió que pren la seva filla. Però, al poc d'estar allí, torna a caure mala. Com que allí els metges no l'aconsegueixen tratar, Teresa el que farà és que son pare la trau del convent i se l'emporta a una població que es deia Becedas, on hi havia una curandera molt famosa per a que la traten. Però aquesta curandera, que només fa que donar-li tot tipus de brebajes a base de diverses brosses i medicina natural, el que fa és empitjorar-la, perquè la malaltia que tenia en realitat no sabien quina era i tot el que li dona li fa un mal d'estómago i va debilitant-la cada volta més. De manera que els metges veuen que en comptes de millorar, cada dia va rere. De fet, l'estat és tan lamentable el que arriba a ella quan és molt jove. Estem parlant que potser té 23 o 24 anys, se n'ha de tornar a sa casa d'Àvila i ja tots tenen en compte que se'n torna per a morir, perquè realment les forces pràcticament ja no li queden. I ella està en sa casa d'Àvila i de fet n'hi ha un dia que cau en un coma
i tots es pensen que ha mort. Segons les cròniques de l'època diuen que recorrien a experiències, per exemple li posaven un espill per a veure si respirava i feia vau, aquest tipus de recursos que tenien. Però era un coma, ara es diu, no se sap en seguretat, però es creu que podria ser una malaltia causada per el formatge de cabra, que el que feia era deixar-los en aquest estat de coma que pareixia realment com si estigueren morts. De fet, com que la donen per morta, en el convent de la Encarnació d'Àvila li fan una sepultura i en algunes esglésies d'Àvila comencen ja a celebrar funerals. Però no la enterren perquè son pare no pot suportar el dolor de que la seva filla tan jove es muiga. I entonces son pare tira tot el món de casa i es tanca en el quarto en la seva filla. I diu que la filla no està per enterrar. I així passen 4 dies. 4 dies en els que ella no es desperta del coma. I al quart dia son pare es dona compte de que la filla meneja el dit xicotet i es dona compte de que no està morta. I així despertarà del coma i passarà 8 mesos, repetisc, pràcticament una xiqueta, 23-24 anys, passarà 8 mesos que no pot manejar-se del llit. En un llençol la tenen que manejar i apenas pot fer res. I després estarà 3 anys encara tullida, que el dia que aconseguís anar a gates, i ese dia diu que ella es torna loca de content i li dona gràcies a Déu, que en realitat ella li dona gràcies a Déu, però per intercessió de Sant Josep. Ella sempre dirà que el que la cura, el que la salva és Sant Josep. Ella li tindrà sempre una devoció enorme a Sant Josep. I durant aquests 3 anys en els que ella està tan mala, el cos se li queda pràcticament inútil, però en canvi se li fortaleix l'espíritu. I ella es dona a la oració. Teresa de Jesús, tots coincideixen en que és una dona que, des de luego, per lo que desprèn de lo que ella escriu i de lo que s'escriu d'ella, és una dona que tenia una capacitat extraordinària per amar i per entregar-se als demés, tan gran que de fet ninguna cosa del món aconseguirà mai satisfer-la. I així comença ella a practicar oració interior. Però, quan es posa bona, recordem aquest ambient que jo els he comentat que n'hi havia en el seu convent, en comptes de seguir en l'oració, ella s'encamina a aquest ambient del convent. Allí tenia moltes amistats, ella estava ben posicionada, ben considerant el seu convent, molta gent l'estimava, en Àvila era una persona que tenia molt bona fama, com es dia, la gent, les viudes o moltes voltes anen a visitar-la a ella, la gent li agradava conversar en ella i ella s'entrega a això. I poquet a poquet va deixant de costat l'oració, perquè realment la vida o el que coneguem de Teresa de Jesús té lloc els últims anys de la seva vida. Ara passarà molt de temps, el que podríem dir molt relajar. Algunes de les persones que la estudien diuen ojo, que en aquesta època era més bona que molts de nosaltres, però això no vol dir que fora mala ni que fera res negatiu, però en el que parlem d'oració, ella diguem que l'abandona. De fet dirà que ella feia l'oració vocal del coro i que ella sempre estava pendent del rellotge, de que tocara pront el rellotge i de que s'acabara el temps d'oració. I en aquest període es mor son pare. I ell, com que en el seu convent podien eixir, ella està en son pare i de fet son pare es mor en els seus braços. I a ell això és un toc d'atenció. Diu, ui, no estic portant una bona vida, perquè ella és com si tinguera la crida ahir, és dir, com si sabera que té pendent algo durant tots aquests anys que estem parlant ara, però no acaba de decidir-se, no acaba d'entregar-se, encara que ella era com algo que tenia present, com algo que es dic tenia pendent. I en el moment que es mor son pare és, com es dia, un toc d'atenció. Diu, ui, no vaig per bon camí, però així i tot encara passa molt de temps. I no serà fins la Quaresma de l'any 1554, és dir, Teresa té 39 anys, en la seva època, 39 anys, era una persona ja més que adulta, era ja una dona, podríem dir, madura, que en aquesta Quaresma ella entra a un oratori d'allí del seu convent i es troba el que ella narra en la seva biografia, una imagen de Cristo muy llagado. No diu exactament
quina imatge és? Segurament seria un dels passos de la passió. I ella diu que estava allí perquè en aquests dies les monges, com que era la Quaresma, per alguna celebració referida als dies de la Quaresma, les monges preparen una espècie d'altaret en una imatge d'un dels passos de la passió de Jesucrist. I el deixen allí en aquest oratori. I ella entra i se'l troba. I a ella això li causa una commoció tremenda. Això serà el principi de la seva conversió. És a dir, quan veu aquest Crist tan llagat, ple de llagues, ple de sang, i ella pensa, el que el Senyor ha patit per mi, i jo tots aquests anys que estic completament oblidat d'ell. Però no, la conversió de Teresa de Jesús, mos diuen sempre els seus biògrafos, els carmelites que l'estudien, no és com per exemple la de l'apòstol Sant Pablo, que és instantània. En un moment donat, Sant Pablo passa de ser un judío ortodoxo que perseguia els cristians a convertir-se en un apòstol que predicarà el cristianisme. La conversió de Teresa és lenta, progressiva. Això és el primer pas. Però, poquet a poquet, aniran tinguent una sèrie de passos que aniran marcant aquesta conversió de Teresa de Jesús. N'hi havia un carmelita que es va morir l'any passat, era Tomàs Álvarez, i probablement ha sigut en aquest llenguatge els que estudien a Teresa de Jesús se'ls diuen teresianistes. Pues probablement siga Tomàs Álvarez un dels teresianistes més importants que han hagut i a més, com es dic, va morir apenas fa uns mesos en 90 i algo anys, quasi 100 anys. Un home que encara estava molt lúcid i que ell parla un poc de com era aquesta conversió progressiva que té Teresa de Jesús. Ell diu que n'hi ha 6 passos. En el primer, diu que ella desenvolupa una espècie de sentit religiós, perquè ella diu que a deshora, és dir, sense pensar-ho, estàvem fent qualsevol cosa, sentia la presència de Déu. Algo així com quan estem d'esquenes al sol i encara que no vegem el sol sentim aquesta calor, doncs ella diu el mateix, que de repent li venia i sentia la presència de Déu. I un segon pas diu que era la presència real de Déu en ella i en totes les coses. Ja a tot moment ella sentia que Déu estava en totes les coses. I després vindrà un fenomen molt important que l'art ha tratat molt i que este teresianista Tomàs Álvarez ell veu com una purificació, que és la gràcia de la transverberació. Per als que no ho coneguen, la transverberació és una aparició que té ella en la qual veu a un àngel que en un dardo, una espècie de fletxa en què la punta n'hi ha foc, li traspassa el cor. I això és ella una de les primeres grans experiències místiques, li diguem a aquest tipus d'experiències sobrenaturals, li diguem místiques perquè són un misteri, i de misteri li diguem místiques. Ella és una de les grans místiques de la religiositat i de la Iglesia espanyola, i aquesta serà la primera gran gràcia mística que té ella, la de la transverberació. Després tindrem el coneixement de Cristo, quan realment ella coneix realment a la persona de Crist, i en aquest moment no només és que coneix a Cristo i ja està, sinó que s'interessa seriament per els problemes de les demés persones i de la Iglesia. Això és el que ella veu ahir, aquest coneixement que té de la persona de Jesús, aquest interès, aquesta preocupació que tindrà per les demés persones, per el pròjimo i per la Iglesia. Començarà a preocupar-li seriament els seriosos problemes que en l'època de Teresa tenia la Iglesia. Després vindrà el matrimoni espiritual, això ja serà en l'any 1572. Mireu si estan passant anys en tot aquest procés espiritual que té Teresa, i això li passa després de comulgar. Té una visió en la que veu al Senyor i el Senyor es lleva un dels seus claus de la creu i li posa a Teresa, i les dues mans es queden juntes i unides per aquest clau. I això és el matrimoni espiritual. I ella ho assimila en els seus escrits com l'aigua. Diu, quan un riu o un barranc arriba al mar, aquestes dues aigües, la del riu i la del mar, ja són una mateixa cosa, ja no es poden separar. I finalment tindrà l'últim pas, que és el del coneixement de la Trinitat. Ella arriba a la conclusió, perquè ho experimenta, que dins de totes les persones habiten les tres persones, la Trinitat.
I això serà el culmen de tota la experiència religiosa de Santa Teresa de Jesús, que això després ella plasmarà en els seus escrits. Però tota aquesta, camí espiritual o religiós que porta Teresa de Jesús no és només perquè sí, no és només perquè ella té l'experiència de Déu, perquè realment el que li passa a ella és això i ja està, i és per al seu gust. No, això no val per a res si després no es traduís en algo. A la meitat més o menys d'aquest procés, el Senyor comença a parlar-li, a expressar-li la seva voluntat. I la seva voluntat, la voluntat del Senyor, és que ella funde un convent. Ella no té idea de fundar una orden. Ella ha vist el que ha passat en el convent de la Encarnació, el Senyor l'inspira que torne a la regla primitiva del Carmen i que funde un convent. I al principi ella duda, però el Senyor li diu serà una estrella que darà de sí gran resplandor. I diu, yo caminaré entre vosotras, a una puerta os guardaré yo y a la otra mi madre. Y diu, y el convent ha de ser de San José. Y entonces ella comença a informar-se, a parlar en dominicos, en jesuïtes, en gent de la orden, a aconseguir permisos, i al principi té molta oposició. Teresa de Jesús en la seva vida no ho tindrà gens fàcil en ningun aspecte. Ningú està d'acord al principi de que funde un nou convent, perquè la gent no ho entén. I ella li dia, no, és que és la voluntat del Senyor. El Senyor vol que jo funde un nou convent on vivim una vida perfectament evangèlica. I aconseguirà fer que la seva germana, que ja està casada, i el seu home se'n vagin a Àvila i, fingint que estan obrant-se una casa per a ells, comencen a obrar el convent de Sant José. I finalment, després de molta oposició, té un breve de Roma i aconseguirà fundar el primer convent, que serà el 24 d'agost de l'any 1562. Ella ja tenia 47 anys i aconseguirà fundar el primer convent. I fa unes constitucions i comença a caminar la primera comunitat, el que seran les carmelites descalces. Podríem parlar molt de lo que és el seu ideal de reforma. En principi té que ser una casa molt pobra. Ella insistís molt en això. De fet, una de les luches més grans que tindrà ella és que el convent siga sense renta. La renta en els convents era com uns ingressos fijos que tenien els convents per a poder-se mantindre. I ella això no ho vol. I el Senyor li ho dia perquè tots l'aconsellaven, no fas això, tinga-lo en renta. I el Senyor li diu que no, que sense renta. Perquè ella dia, si només vivim de llimosnes i estem esperant ni siquiera de demanar-les, de que la gent mos les porte, això és una pobresa i un desprendiment molt gran, perquè les monges són conscients de que el seu manteniment és la providència, el que Déu vulga donar-los. Si ell vol que existisquen, procurarà llimosnes per a eixa casa. I al final aconseguirà també un breve de Roma que li concedirà el privilegi de no tindre renta. I sobretot també era molt important en els convents de Teresa també el número. Ella venia d'aquest convent de quasi 200 monges i ella volia una escuela de Cristo que no foren més de 13, 12 apòstols i el Senyor. Al final la convenceran i podran ser-ne hasta 21, que així i tot eren encara molt poquetes al costat de les quasi 200 que n'hi havia en la Encarnació. I sobretot era l'ideal de vida de les monges, l'alegria, l'oració, el silenci, el retiro. Hi ha una frase que escriu ella referida als seus convents que ho resumís molt bé. Diu, aquí todas se han de ayudar, todas han de ser amigas, todas se han de amar, todas se han de querer. Això és el que ella escriu referint-se a com ha de ser la vida de les seues monges. I referint-se a la priora, diu també que en la tabla del barrer sea la primera. És dir, que així la priora és la primera, però la primera per a tot. I també referint-se a la priora diu, procure ser amada para ser obedecida. És dir, no una obediència perquè sí, que també l'amor que professe la priora a les demés monges siga la causa de que totes la obeïsquen. I també insistís en la pobresa. Ella dia que tenia que ser convents xicotets i austeros. Ella dia, la casa jamás se labre, a no ser la iglesia. Jamás se labre volia dir que no feren res bonico, que no feren res suntuós. I ella escrivia que si alguna casa feien rica i feien gran, ella mateixa demanaria al Senyor que la tirara
i que les matara totes. Perquè ella deia que si un convent que es sustentava de llimosnes de la gent pobra, perquè la gent que donava aquestes llimosnes eren sempre els més pobres, doncs tenia que ser una casa també pobra. Ella només, en la iglesia sí. En una ocasió, ella perfuma uns mocaors per al servici de l'altar i un religiós que fa la missa li renega. Y entonces ella comienza a dir-li frases del Evangelio en el que el Senyor dia que per al culte sí que ho permetia. I ella volia que des de que s'entrara a la iglesia hasta l'altar, lo millor que n'hi haguera en la casa fora per a la iglesia. I allí també ella es canviarà el nom. Ja no és Doña Teresa de Ahumada, ara serà Teresa de Jesús. Ja no n'hi ha doñes i ja no queda res del món. De fet, ella té, al principi ella no pot entrar al convent, perquè el convent que funda nou està dins de la Orden del Carmen i ella seguia sent monjo de la Encarnació de Ávila. Uns mesos després li donaran el permís de que se'n pugui anar. I estaguent en el convent de la Encarnació, veu un xiquet en l'escala i el xiquet li pregunta a ella: «Qui eres?» I ella li diu: «Jo, Teresa de Jesús». Ja s'havia canviat el nom. I entonces el xiquet li diu: «Jo, Jesús de Teresa». És a dir, era el niño Jesús, havia sigut una aparició del Jesuset. Ella aconseguirà anar-se'n al convent i en Àvila estarà 5 anys seguits, en el convent de Sant José de Ávila. Ella dirà després que aquests 5 anys són els més feliços de la seva vida. Però als 5 anys arriba el general de la orden i visita el convent i es queda maravilla de lo que veu, perquè no tenia res a veure en la vida que es professava en els demés convents. Per exemple, també ella fa molt d'esforç en la clausura. Ella vol que en els seus convents hi hagi una clausura estricta i de fet també serà norma en les seues constitucions que totes les reixes de la clausura siguin dobles. Així encara conservem la reixa del temps de la Beata, que és doble, perquè així no manaven les constitucions de Santa Teresa de Jesús. I el general comença a plantejar-li la idea de que ella isca fundar més convents, algo que ella ja pensava perquè mentre estava en Àvila era l'època de la reforma protestant, a ella sol li causava un dolor molt gran el que la iglesia s'havera separat i a més li arriba un missionero franciscà i els conta a les monges d'Àvila el que era en realitat les Índies, Amèrica, perquè la gent en aquells moments es pensava que allò era poc més que la ciutat d'Àvila, una sèrie d'isles i ja està. I el missionero li diu: no, allò és enorme, allò és immenso, allò és més gran que Europa i està ple de gent i de pobles que no coneixen al Senyor, que no tenen fe. I això li causa també una impressió terrible i diu: això no pot ser. I ella li diu al Senyor: què puc fer jo per remediar tot això? I entonces el Senyor l'envia a fundar més convents. Perquè encara que l'oració és probablement de les coses que a nosaltres ens puguem parèixer més ingrates perquè són més difícils de reconèixer, a tots, a lo millor la feina d'un missionero ens arriba més pronte, l'oració és més desagraïda perquè no es veu a simple vista, però el Senyor la insta molt a Teresa i li diu la gran força que té l'oració i d'ahir la importància que funde convents de monges perfectes que es dediquen a orar. I entonces ella s'iniciarà a fundar. En total fundarà 17 convents. Això és una verdadera barbaritat, perquè ella personalment en fundarà 15, 2 ho farà per carta i ella va a totes les fundacions. I ella fa quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres en aquell temps, en carros, en burros, és dir, era una feina increïble en apenas els últims 20 anys de la seva vida, quan ella realment ja era una dona major. Després de la fundació d'Àvila, fundarà en Medina del Campo, en Malagón, en Valladolid, en Toledo, en Pastrana, en Salamanca, en Alba de Tormes. N'hi haurà un paró perquè l'enviaran a ser priora de la Encarnació d'Àvila. Encara era tota la mateixa orden i els superiors l'envien a que siga priora d'aquesta casa. Estarà 3 anys i tornarà a Segovia, a Beas de Segura, a Sevilla, a Caravaca de la Cruz, a Villanueva de la Jara, a Palencia, a Soria, a Granada i l'últim a Burgos. El de Caravaca de la Cruz i el de Granada ella personalment no es podrà fundar. Els altres 15 els funda tots. I a més, ella té un llibre que parla d'aquestes fundacions i diuen tots que és com un llibre d'aventures i que a més l'escriu de manera
que pareix que Déu mateixa viatjarà en elles, en les monges, en les carretes, perquè li passarà de tot en les fundacions. Es trobarà molta oposició, a voltes els obispos no li voldran donar la llicència, però ella fundarà, i sempre fundarà on li diga el Senyor, perquè ella també tenia seus capritxos. Ella volia fundar en Madrid, era la seva il·lusió, però el Senyor no volia que fundara en Madrid. I sempre que ella es donava l'ocasió de poder anar a fundar convent a Madrid, el Senyor li dia, no, a Madrid no, ací. I ella anava on li dia el Senyor. I a voltes la gent li dia, però vostè per què té que fer tot això en lo major que és, en les feines que porta? I ella li dia, és que és la voluntat del Senyor. I li diuen, bueno, pues si és la voluntat del Senyor, ja fundarà el Senyor. I diuen, no m'han entès. La voluntat del Senyor és que jo vaig a fundar-los. Per exemple, Medina del Campo, que és ja la segona fundació, ella li donen una casa, normalment alquilaven una casa, compraven una campana i començaven a apanyar-se. I en el temps la cosa ja anava cresquent. I en Medina del Campo, en una nit, agranen el portal de la casa, en uns cobertors que troben antics en la casa els posen per a tapar el fondo i allí faran la primera iglesia. I l'endemà toquen una campana i ja n'hi ha convent. Moltes voltes ho feia aixina. Per exemple, en Malagón fundarà, ella no volia, però la princesa d'Éboli volia per tot i per tot que anara al seu poble de Malagón a fundar, i així tindrà molts problemes, tants que quan es mor el príncipe i la princesa d'Éboli es queda viuda, ella vol fer-se monjo, i encara que tots l'insistixen que de ninguna manera, que ella no té vocació, ella entra al convent. Volia ser priora, volia manar, no s'atenia res, i sempre li diuen, no, és que això les constitucions no ho permetixen. I ella sempre tenia l'excusa de que ella era la senyora de Pastrana, que el convent era seu, que en Pastrana tot era seu i que podia fer el que volguera. I comença a portar una vida dissoluta, a entrar gent al convent, a no respectar la norma, fa que les seues criades entren al convent i al final les monges es comuniquen en carta en Santa Teresa i tindran que decidir una nit fugir del convent. I les monges abandonen i fugen del convent. I després d'aquest convent l'ocuparan unes religioses franciscanes. En Medina també ella coneixerà a Sant Juan de la Cruz, que era un frare carmelita, també molt a disgust en el que eren els carmelites en el seu temps, i decidís anar-se'n a Cartujo. Però s'entrevista amb Santa Teresa en el locutori de les monges de Medina i Santa Teresa el convenç per a que siga el que funde, siguent ella la fundadora, però que siga el primer home carmelita descalç. I així Santa Teresa es convertirà en la primera dona que funda una orde masculina. Això no havia passat mai, fins a la fecha. Serà també Teresa de Jesús. I, de fet, en la fundació del convent de Valladolid, Sant Juan de la Cruz se n'anirà en elles, i com que mentre tenen tot el que són els tràmits per a fundar i arreglar la casa no n'hi ha clausura, Sant Juan de la Cruz viu en elles i coneix la dinàmica, la manera de ser, i de fet Sant Juan de la Cruz serà sempre la persona més fiel a Santa Teresa de Jesús. Ella es donarà compte al final de la seva vida que el més fiel sempre va ser Sant Juan de la Cruz. Sempre tenia molt present el que era la voluntat de Santa Teresa de Jesús. Després també, per exemple, té alguns incidents, per exemple en Sevilla. En Sevilla ella, els andalusos no li agraden gens, són una manera de ser que no va gens en ella, i per exemple allí tindrà un problema que entra una novícia al convent, una dona ja major, Maria del Corro, que en Sevilla tenia fama de santa. Maria del Corro és molt santa, Maria del Corro és molt piadosa, ara veurà Teresa de Jesús quan entra al convent el que és una santa. Però al poc de temps es donen compte que Maria del Corro no era una santa. I Teresa de Jesús al final li diu, mire, és que vostè no té vocació, no pot quedar-se en el convent perquè no val per al rigor d'esta vida, perquè la vida de les descalces era molt rigorosa. I de fet, de la malícia que té Maria del Corro, acabarà denunciant-la a la Inquisició. La princesa d'Éboli també denuncia la Inquisició a Teresa de Jesús. I tindrà molts problemes Teresa de Jesús a causa d'aquestes, enveges que desperta en alguns moments la seva trajectòria, la seva vida. I esta faceta de fundadora serà un dels frutos d'aquesta vida espiritual que té Teresa de Jesús. Una altra serà la d'escritora. Teresa de Jesús
comença a escriure, també ja quan és major, quan té uns 50 anys. Ella havia tingut llibres d'oració, com hem dit, que havia llegit, que li feien molt de bé, i al principi de la seva conversió religiosa, ella té aquests llibres, a ella li ajuden molt, però en aquests moments, per por a tot el que era el protestantisme, la Inquisició també farà una llista i manarà a cremar molts dels llibres des que Teresa de Jesús era molt aficionada. I per a ella això també és un colp molt gran, perquè ara que ella començava altra volta a tindre oració i llegia molt d'aquests llibres, ara les lleven. Però entonces el Senyor se li apareix i li diu: no temas, Teresa, que yo te daré libro vivo. I entonces és quan ella comença a tindre les grans experiències de Déu, i ses visions, i ses comunicacions. I Teresa entonces es convertirà en escritora, no perquè ella vulga, li manaran primer els seus confessors, li manen que escriga. Primer per a ells, per a conèixer realment què és el que li passa, i després per a les seues monges. I a base de l'experiència que ella té dels evangelis i de les lectures dels pares de la Iglesia, ella començarà a escriure. Té diverses obres. Primer n'hi ha unes xicotetes, el que són les relacions, que li manen alguns confessors per a que ella explicara el que eren els fenòmenos místics que ella estava passant. Són obres no molt extenses, n'hi ha 3. Després vindrà el gran escrit teresiano, que és l'autobiografia, el libro de la vida. Ella en realitat volia dir-li el libro de las mercedes del Senyor, en agraïment a tot el que li havia regalat el Senyor. I el llibre té com 2 grans parts. La primera fa referència a la seva vida. És el que li passa, una visió epidèrmica, el que li passa a ella, i tots poden veure. Però n'hi ha un moment de la narració que comença a parlar de l'interior, de lo que no es pot veure. Després té el llibre de les fundacions, perquè les primeres fundacions les escriu en el llibre de la vida, i un religiós que les llis li diu: no, vostè el que té que fer és escriure totes les fundacions, perquè ja hem vist que eren unes peripècies, eren verdaderes aventures. Mos diuen que el llibre de les fundacions és un llibre d'aventures, de tot el que li passa a Teresa de Jesús mentre va fundant els seus convents. Després escriu una espècie de tratat d'oració per a les seues monges, que és el Camino de Perfecció. I després ve el gran escrit de Santa Teresa, Las Moradas o el Castillo Interior. Ella comença dient que no acertava què dir i que el Senyor li posa davant el símil, que l'ànima de la persona és com un castillo todo de diamante o muy claro cristal. I ahí diuen que n'hi ha com 3 parts bàsiques en el que ho puguem resumir. Que l'home està fet a imatge de Déu i té una dignitat altíssima, que la comunicació entre Déu i l'home és possible, no per el causa com el que ara estem tinguent nosaltres, perquè una naturalesa és divina i l'altra és humana, però existeix la comunicació entre Déu i la persona, i que a més Déu habita en l'interior de l'home. De fet, les morades diu que l'ànima és com si n'hi hagueren molts aposentos, moltes estàncies, que en l'última, en la 7ª, habita el Senyor, i que l'oració és la porta de cada una d'aquestes estàncies, que poden haver estats d'oració que ens porten. I per a comprovar si estàs en una morada o en una altra, sempre n'hi ha exemples que ho poden veure, és dir, perquè ja l'oració no veu només com una cosa molt elevada, sinó que ella sempre es diu a les seues monges que l'oració, mantindre's en oració, és per a fer obres, que l'amor a Déu és una cosa que no se pot saber en este món i que l'única manera de demostrar-ho són les obres que fem, la manera en què tratem els demés. Que això, i sempre es diu, hermanes, obras quiere el Senyor, i ella insistís molt en això, que l'oració tinga una vertent pràctica, tinga un resultat, que no siga algo perquè sí, i sobretot l'oració interior. També escriurà les constitucions de les seues monges, el modo de visitar conventos, poemes. Ella no serà, tots diuen que no és una poeta tan elevada
com Sant Juan de la Cruz, però escriurà moltes poesies sempre quan hi ha una professió religiosa, una festa o en alguns moments, diguem, per a la recreació de seus convents. I cartes. Teresa de Jesús es calcula que va escriure més de 15.000 cartes, una verdadera barbaritat. Avui no se'n conserven tantes, se'n conserven molt poquetes, 1.000 i algo cartes, però donen molta mostra de la manera de ser, d'actuar i de solventar els conflictes que tenia Teresa de Jesús. De fet, Teresa de Jesús era una dona intel·ligentíssima i una mostra d'esta intel·ligència era el bon humor que tenia. No és que fora molt còmica o molt humorista només perquè sí, sinó que ella utilitzava l'humor per a solventar problemes, diguem. Ella, per exemple, o a voltes simplement per a tindre un moment de distensió en les seues monges. Per exemple, quan coneix a Sant Juan de la Cruz, Sant Juan era un home molt menudet, molt baixet, molt poqueta cosa, molta pocaet, i en aquest moment ella havia parlat en el prior dels carmelites de Medina del Campo per a comentar-li la reforma dels carmelites dels frailes, però simplement per a comentar-li-ho. I este home li diu que ell també vol ser carmelita descalç, i ella això la tira un poc arrere perquè ella pensava que no era la persona més idònia per a ser carmelita descalç, però bueno, s'ha proposat, no n'hi ha ningú més, vale. I després aconseguís captar a Sant Juan de la Cruz, que era, ja els he dit, molt menudet. I entonces ella entra al convent y es diu a les monges: hermanas, ayúdenme a dar gracias a Dios que ya tenemos fraile y medio para la reforma, fent referència a que Sant Juan era molt menudet. A voltes també, per exemple, en el cas de Pastrana, que els he comentat, era un convent molt difícil perquè van tenir tots aquests problemes en la princesa d'Éboli. I entonces n'hi havia una monja, Isabel de Santo Domingo, que Teresa la deixa de priora en aquest convent. Ella sempre estava uns mesos en el convent i quan se n'anava deixava la primera priora. Y con que sabía que le deixava un encàrrec molt difícil, li diu: hija, la nombro priora porque de todas las monjas es la que más se me parece. Y entonces esta monja diu: ah, caram, lo que m'ha dit. I diu: madre, y de ser así, que me falta, vulguem dir, per a ser com vostè, que em faltaria. I Teresa, que es dona compte de que la vanitat se li apuja, diu: no, hija, no, se me parece en lo malo. També, per exemple, en un convent, ella està, una monja molt ingènua o molt dura de mollera, està parlant en ella d'oració, que dia que ella no feia oració. Y le digo: hija, tiene que hacer oración y mirar qué es lo que tiene en su interior. Y entonces la monja le digo: en mi interior, pues tripas y un corazón. Y digo: mire, hija, que en su alma habitan las 3 personas divinas. Y la monja le contesta: pues madre, si en mi interior hay 3 personas, yo debería de comer por 3. Y entonces Santa Teresa le digo: enhorabuena, hija, dígale a la provisora que de hoy en adelante le den 3 raciones, que lo mando yo. Y també en Sevilla hi ha un carmelita descalç que el manen que pinte a Teresa de Jesús, i a ella això li és una mortificació molt gran perquè damunt la té que tindre molt de temps sense fer res, quieta. I quan va veure el quadre, ella li diu al religiós, diu: Dios se lo perdone, Fray Juan, que me ha hecho pasar aquí lo que Dios sabe, y ya que me ha pintado fea y legañosa. Y este cuadro encara es conserva allí en el convent de Sevilla, en la sacristía del convent de Sevilla hi ha un cristal i es conserven algunes de les relíquies que les monges tenen de Santa Teresa de Jesús. Ella finalment morirà en Alba de Tormes, ni siquiera la seva última voluntat va poder complir, va ser també la del Senyor, perquè quan ella venia de fundar Burgos, ja molt major, ella volia anar-se'n a Àvila, al seu convent, d'on era priora, i ella ja sabia que per a morir allí. I ni siquiera tampoc l'últim convent que volia fundar era el de Madrid i tampoc va poder. Però de camí li envien a un religiós, el primer carmelita, el prior de Medina, el padre Antonio de Heredia, per a que li és al camí i li diu: vinga-se'n al convent d'Alba de Tormes perquè la duquesa d'Alba, la Nora, va tindre un fill i volen que vostè la assistisca. I ella li sa mal, però quan li humana este padre, pues, per obediència se'n va. La sort és que quan arriba a Alba ja ha tingut el xiquet, la nora de la duquesa, i ella diu: válgame Dios, no serà menester la santa, i entra al convent i finalment morirà allí. Ella morirà
el 4 d'octubre de 1582, en 67 anys. I de les seues últimes paraules, així en esta casa, primer també, este religiós li pregunta, diu, si el Señor es servido que muera aquí, ¿quiere que la dejemos aquí o que la llevemos a Ávila? I a ell això li pareix molt impertinent i diu, déjese estar, a ver si aquí no me darán un poco de tierra. Un altre monjo li diu, madre, como usted es priora de Ávila, iremos allí. Y un altre monjo del convent li diu, no, que como todas son sus casas, aquí se puede quedar. I ella entonces es tira de l'habitació, no vol sentir parlar res. Les seues últimes paraules allí en Alba de Tormes serà dir-los a les monges que tinguen molt de cuidao en complir a la perfecció la regla i les constitucions. I es diu, si fan això, no farà falta altre milagre per a canonitzar-les a totes. De fet, les monges seran sempre fidelíssimes a Santa Teresa de Jesús. Els frailes, el camí serà distint. N'hi haurà alguns que després no voldran seguir exactament les pautes que marcarà Teresa de Jesús. N'hi haurà diferències entre els carmelites d'Espanya, entre els d'Itàlia, finalment tornaran a abraçar el que són les pautes de Santa Teresa. I després, una de les últimes frases, ella el 3 d'octubre està repetint-la tot el dia, però n'hi ha un moment que ella alça la veu i sap, és molt important el que diu, perquè ella sap que és l'últim que dirà i que això quedarà para sempre. Y ella diu, gracias Señor, porque he nacido hija de la Iglesia Católica y al fin en ella muero. I això és molt important, perquè és una època en la que s'ha separat la Iglesia, han aparegut els protestants. Ella ha tingut molts conflictes, molts l'han declarat enemiga de la Iglesia per la reforma, etc. Però ella al final declara això, perquè ella tota la seva vida està buscant la veritat i al final ella té aquesta experiència mística, però ho ha trobat en el seno de la Iglesia Catòlica. I ella sap que la veritat està ahí. I per això és molt important, el que diu no ho diu perquè sí, ho diu perquè sap que això quedarà. I és important aquesta última frase que ella diu. Ella morirà a la nit del 4 d'octubre, que és la festa de Sant Francesc, però curiosament el dia que ella mor canviaven el calendari i passava a ser el calendari gregorià, el que tinguem ara, i s'adelantava el calendari 15 dies, i per tant ja no mor el 4 d'octubre, sinó que el 15. I per això el 15 d'octubre és la festa de Santa Teresa de Jesús. Ja se me'n va molt de temps, simplement ja dir-los que a ella la beatificaran en 1614, la canonitzaran en 1622 en una cerimònia importantíssima en la que canonitzen a 4 sants espanyols, a Sant Isidro Labrador, a els jesuïtes Sant Ignacio de Loyola i Sant Francisco Javier, a ella, Santa Teresa de Jesús, i a l'italià Sant Felipe Neri. I curiosament la beata naix en 1625, apenas 3 anys després. En Espanya va ser tota una celebració la canonització de Santa Teresa de Jesús i tots els biògrafos de la Beata coincideixen en que el segon nom de bateig de la Beata, que és Teresa, era Josefa. Teresa és per Teresa de Jesús, que apenas feia 3 anys que l'havien canonitzat. I després, tots els escrits de Santa Teresa de Jesús eren importantíssims, eren d'un valor espiritual i religiós, són incalculable, però ningú podia pensar que a Teresa de Jesús l'anomenaren doctora de la Iglesia, perquè per un escrit de Sant Pablo això quedava impossible per a una dona. I així anaven passant els siglos. A voltes se li donava el títol, però era un títol popular, seràfica doctora, la doctora Teresa. En els anys 20 del segle passat, la Universitat de Salamanca la declara a títol honorífic i pòstum doctora honoris causa, però sense que ho demani ningú, en l'any 70, Pablo VI, que demà el canonitzarà el papa Francisco en Roma, decidís proclamar, perquè ho diu així, no l'anomenem, no la fem, la reconeguem com a doctora de la Iglesia a Teresa de Jesús, perquè a més ja n'hi havia 2 doctors de la Iglesia, Sant Francisco de Sales i Alfonso María de Ligorio, que havien sigut doctors de la Iglesia i havien sigut nomenats, i els seus escrits es basaven en tots els escrits de Teresa de Jesús. I Pablo VI ja pensava, és que això ja no es sustenta. Els italians, quan s'enteren de que van a fer a una dona doctora de la Iglesia, proposen que també facin a Catalina de Siena. I el papa diu, bé, però Pablo VI diu, les 2 alhora que volen, no. Primer
nomenaré doctora a Teresa de Jesús i així ja sempre es podrà dir que la primera dona doctora de la Iglesia serà Teresa de Jesús. I bé, com es deia al principi, perquè ja no volia entretindre-los molt més, ja portem quasi una hora així, la relació que té en aquestes monges, com els he dit, és que és la seva mare, com es deia, són descalces, perquè en el segle XVI, mentre Santa Teresa de Jesús està fundant els seus convents, així, en València, l'arquebisbe Sant Juan de Ribera, que també està reformant la Iglesia i que volia fer convents de monges on es vivira realment l'espíritu de l'Evangeli, diu, esta dona té que vindre a la meva diòcesis i té que fundar convents. I a través d'un obispo, l'obispo de Palència, que era un amic comú, aconseguís comunicar-se per carta en Teresa de Jesús. I Teresa li diu que ella vindria molt de gust a fundar a València, però el patriarca Ribera volia que els convents que fundara estagueren subjectes a l'obispo. I Teresa havia fet promesa als padres carmelites que ja estaven fundats que tots els convents que a partir d'entonces fundara estarien baix l'autoritat dels carmelites descalços. I al final coincideixen en que el que sí que pot fer és enviar-li les seues constitucions. Les monges tenen regla i constitucions. La regla és més genèrica i marca un poc, ja dic, un caràcter més genèric, la vida. Les constitucions són con la norma, con la manera de aplicar aquestes constitucions. I entonces el patriarca Ribera agarrarà la regla de Sant Agustín i les constitucions de Santa Teresa de Jesús. Les ajunta les dos i crearà en Alcoi una orden nova, perquè el d'Alcoi serà la casa mare, el primer convent de les agustines descalces, que tenen este nom, agustines per la regla de Sant Agustí i descalces perquè tenen les constitucions de Santa Teresa de Jesús. De fet, l'hàbit és el mateix. Les carmelites descalces visten igual que les monges de nosaltres, però en color marrón, que és el color tradicional dels carmelites. N'hi ha un cas paregut que està en Lima, allí es diuen les nazarenes, i era un convent que es va fundar també en aquestes constitucions i visten igual però van en color morat. Ara ja formen part de les carmelites descalces i eren les nazarenes, tenen allí un convent en Lima, en la capital, on es venera un Cristo que és el més venerat de la ciutat de Lima. I allí encara continuen dient-los les nazarenes. I és un cas paregut al d'ací. Hi ha una anècdota curiosa que va passar fa molt poquet. En una ocasió van vindre unes monges, les germanites del Cordero de Navalón, i van vindre a visitar a les agustines. I quan van acabar de parlar amb les monges, jo vaig vindre a per aquestes mongetes i les vaig portar a que conegueren alguns dels puestos més rellevants de la vida de la beata. I en un moment del camí les monges em van preguntar: «¿Pero las monjas de qué orden son? Porque no se parecen a otras agustinas que nosotras conocemos». Y en van dir: «Porque cuando han salido al locutorio y han empezado a hablar, nos ha dado la impresión de que eran carmelitas descalzas». Y yo entonces les vaig explicar, per a que vegem una cosa com el carisma de Santa Teresa de Jesús, en una cosa simplement la manera en què van eixir i es van posar a parlar, a aquestes monges ja ho van conèixer, ja es va donar aquesta impressió de que es pareixien a les carmelites, perquè al final les constitucions marquen el dia a dia, la manera de ser, i elles tenen les constitucions de Santa Teresa. De fet, Sant Juan de Ribera en les constitucions té una carta davant i bona part de la carta es diu: «Ténganla muy por madre, que tienen sus constituciones, que la priora procure tener en casa siempre los libros de Santa Teresa, que los lean, que asimilen su doctrina y que en todo la traigan». I la beata Inés, tot això ja de la vinculació de Teresa i de la beata i en la orden i en la beata tindrà que ser ja per a un altre dia. Però la beata Inés és també, podríem dir, una d'aquestes obres, un d'aquests frutos de Teresa de Jesús, perquè podríem dir que és la carmelita perfecta que pensa Santa Teresa per a la seva reforma, per als seus convents. En molts aspectes. De fet, per exemple, a mi em va llamar l'atenció en un moment donat, Teresa de Jesús volia nomenar priora d'un convent a una monja i el prior d'ella li diu: «No és bona idea perquè esta monja no té dotes de govern, no sap llegir, no sap escriure i llegir molt poquet». I entonces Teresa li contesta: «Mire, padre,
sabe ser santa y eso le basta. I n'hi ha moltes coses en tot el que escriu Santa Teresa en la espiritualitat o en aquest camí espiritual o en aquestes morades que realment la beata també ho assimila, també ho fa seu, també fa aquest camí. Inclús en algunes de les visions és una manera, quan les narren les dos, molt similar de contar-les, molt rica en detalls. Per tant, podríem dir que és una filla perfecta de la reforma de Santa Teresa de Jesús. Podríem parlar, ja es diu, molt més. Podríem parlar inclús de l'art, de les obres que s'han fet, que Santa Teresa, saben, la tinguem així. Per això, en les iglesias de les Agustines Descalces sempre han estat Sant Agustín i Santa Teresa de Jesús, als dos costats de l'altar. I així la tinguem com Gregorio Fernández, un dels escultors més importants del barroc, la va fer per primera volta en un llibre en la mà i en la pluma i en la paloma que representa l'Espíritu Santo il·luminant-la. També Bernini en Itàlia desenvoluparà aquesta idea de Santa Teresa, tots hem vist aquest èxtasis de Santa Teresa, sempre en èxtasis. Alguns avui això ho critiquen, ho fan de menys, perquè ho veuen algo excessivament elevat, però puga ser que s'equivoquen. Avui molta gent es fan moltíssimes obres, moltíssims llibres de Santa Teresa de Jesús, tertúlies en la tele, no fa molt, la disseccionen, la trauen, i tots volen, el que ella sempre dia que de monjas sabiondas líbrenos Dios. I avui també n'hi ha molta gent sabionda que tots volen aportar algo nou, que volen dir algo nou, perquè en el cas de Teresa de Jesús, ella ho escriu, i tot el que ella fa i per què està molt clar. Ella sempre diu, és això, és la voluntat del Senyor, m'ho va dir el Senyor. De fet, no fa molt, en una tertúlia, un historiador del siglo no sé què, una filòsofa de no sé què, tot gent molt elevada, al final dient, si Santa Teresa de Jesús vivira avui, probablement no seria monjo. I a mi, la veritat, quan ho vaig sentir, em va escandalitzar, dic, ai, el que han dit. I bueno, però després vaig estar pensant-ho i dic, no, al contrari, és probable que en tota aquesta búsqueda a lo millor li haurà costat trobar-la, perquè ja en el seu temps també li va costar, i avui n'hi ha molta pseudoespiritualitat, n'hi ha molts moviments, n'hi ha moltes coses, però el que ella viu, la seva manera de portar la vida no és una filosofia, una manera de suportar la vida, no. Ella troba la veritat, ella té una unió en Déu, ella té algú, un per què. I si avui Santa Teresa fora vivir avui, desde luego que sí que seria monjo, i en la crisi vocacional i en els problemes que també té avui la Iglesia, segurament també hi seria a fundar i fundaria encara més convents dels que va fundar en el seu dia i, si poguera ser, més perfectes encara. Ja per acabar, jo simplement, no us assuste, només voldria recitar-los simplement uns versets d'un dels poemes de Santa Teresa de Jesús, que és on ella parla d'eixa intimitat tan gran que té en Déu, que ella deia que no la podia suportar. N'hi ha un moment que ella diu que vol morir-se i viure ja en Déu perquè no pot suportar-ho. Ja després, conforme avança la seva conversió, diran no, m'ha de morir quan el Senyor vulga, perquè si mentre tinc que fer algo que és la seva voluntat, ho faré. I diu, vivo sin vivir en mí, y tan alta vida espero que muero porque no muero. Vivo ya fuera de mí, después que muero de amor, porque vivo en el Señor que me quiso para sí. Cuando el corazón le di, puse en él este letrero, que muero porque no muero. Esta divina prisión del amor en que yo vivo ha hecho a Dios mi cautivo y libre mi corazón, y causa en mí tal pasión el ver a Dios mi prisionero, que muero porque no muero. Moltes gràcies a tots, bona nit, i jo espero veure-los a tots a partir de demà, tots els segons i quart diumenges de cada mes, visitant en horari de 10 a 1, visitant la Casa Recuerdos de la Beata Inés i la nova sala d'exposicions que demà s'inaugura i que tindrà una mostra que és Alabado sea el Santísimo Sacramento en honor de la història de les Agustines Descalces, que estarà des de demà, vespre de la festa de Santa Teresa de Jesús, hasta l'aniversari del cumpleaños de Santa Teresa, hasta març. Per això s'ha fet avui la conferència, per a que coneguem a la mare de les Agustines Descalces, que demà
a partir de demà podran conèixer un poc més la història d'aquestes religioses. I finalment, també, ja que s'ha iniciat el procés de canonització de la Beata i que la Beata va complir tan perfectament les constitucions de Santa Teresa, demanem-li tots a Teresa que li demani ella al Senyor que no tarden en canonitzar a la Beata, i antes que res voldria que l'aplaudiment fora per a les monges agustines descalces en una mostra d'agraïment per la gran generositat que han tingut des de fa ja molt de temps, primer de guardar la memòria de la Beata i després també d'obrir-nos a casa, que això per a unes monges de clausura és un esforç enorme, i compartir amb nosaltres tot el seu patrimoni material, unes obres d'art riquíssimes que ara estan així per a que les puguem veure tots. Alguns no les han vist, però és perquè no han volgut, no perquè no han pogut. I a més també el seu patrimoni, el riquíssim patrimoni espiritual d'aquestes monges que, com totes les monges de clausura i com totes les filles de Santa Teresa, són fidelíssimes. Per això que moltes gràcies i bona nit.